Anteriorment, a Pep... Mare. Àngela, vull anar a Sant Fornès. La meva filla és allà, n'Àngela és allà, i hi he d'anar. Li queda molt poc temps, i si no hi anem avui, per ventura demà sigui massa tard. A molta gent, com a ton pare, no els ha estat gens fàcil acceptar-se a si mateixos. Mos ha mentit, a mo mare i a jo. Xerra amb ell, ton pare t'estima. Què fas tu aquí? No tinc classe. Si na Laura queda, jo també té. No, na Laura també ve, vinga, agafa-s'ho que l'he d'anar. Ja era hora que posessis els collons damunt la taula. Sé que l'empresa és el resultat de tota una vida. Jo no la puc deixar a qualcú que no sap alçar el cap quan toca. Vols que dugui jo l'empresa? Furgoneta d'estí, Sant Fornès! Avui veuré la meva filla. Quan la vegis, li podràs fer una ferrada ben forta de part meva. Avui he vingut en Daniel a arreglar les coses en jo. No sé què li ha passat o amb qui ha xerrat, però per això un altre. Hem a les terminals que just abans de morir se senten més forts, més enèrgics, sense mal. És com si tot li sortís malament. Sa padrina se mor, se crema sa seva farmàcia. I ara... Podria ha tingut una segona oportunitat d'enamorar-se, de tornar-se a casar... I te té a tu, sa ninata dels seus ulls. Gràcies. Gràcies per què? Per tot, padrina. Gràcies per tot. Avui he passat un dia meravellós. Quines ganes de veure't que tenia, filla meva. I jo. Però encara no era hora. I ara ja ho és. Ara sí, mo mare. Ara sí. Predina. Predina. Que és majordom més sexy del món. Vols cafè? Sí, gràcies. No ha dormit bé? Tinc moltes coses en el cap. Has de desconnectar, Jaume. Ho intent, però passen coses. Gent en qui confies que no t'expliques les coses importants. El món de les finances, què t'he de contar? Exacte. Què m'has de contar? Jo? Sí. Res. Sí. Digues. Que podrien quedar a dinar avui. Tot bé? Beníssim. Perfectament. Fas aquesta cara de massa greu, però no m'ho dona més crèdit. Aquest de colla. O millor dit, vols pujar en hipoteca de 300 a 600 euros. Mira, jo me n'he d'anar. I per anar? Tinc molta feina, no tinc temps. Me quedam per dinar plegats o no? Sí, ja m'ha dirat sola. D'acord. Bon dia. No t'havia vist. T'he de vella pijama. Gràcies. El meu va regalar la meva hora. De gran. I què fas per allí? Me preparava per baixar a berenar. Pa moreno en sobrassada, oh? El bo? Sobrassada bé, però... Tu sempre has sabut allò que és bo. Qui ets tu? Un amic que passava per allí i volia xerrar amb tu abans d'anar a la farmàcia. Tens una farmàcia?
Quina casualitat, jo també en tenc una. Per cert, hauria d'anar a obrir. Ai, no, per jo, no facis tard. Ets molt agut. He passat molt, molt de gust de xerrar amb tu. Te presentaré a la meva dona. A Natís. No, no, Anna Clara. Estaré encantat de conèixer Anna Clara. Aquí? Bon dia, mon pare. Necessito que m'afirmis l'autorització per poder anar a l'excursió del museu. Què ha estat? El padrí està bé? Ah, no, el padrí de cada dia està pitjor. Ja. Tot és una merda. Què ha passat? Res de nou i tot amb bo. Ja. Aquestes dues darreres setmanes han estat molt complicades. La mort d'Anna Clara ha estat massa de cop. Vinga, que t'he de firmar. Bon dia, padrí. Necessites res, meu pare? Estic cercant Anna Clara. Li volia presentar aquest jove que he conegut ara. Què vol dir que acaba de conèixer això? Això ho feia, t'ho contaré. Està cercant Anna Clara? El padrí ja no se'n recorda de gairebé res, Laura. I ara li hauré d'explicar un altre pic que Anna Clara és morta. Josep, cerques res? On és Anna Clara? Josep. És que... M'havíem quedat que faríem el puzzle aquest. És molt difícil. I quan arribem a les peces finals, ella sempre endevina, sempre se'n recorda. I ara jo no sé si he de posar. Aquesta. I jo t'ajudaré. T'apari bé? Sí. Anem. Anem aquesta. Sí, no? Sí, molt bé. Però on és la Clara? Josep, la Clara mos ha deixat. I se n'ha anat en pau i feliç d'haver passat els darrers moments de la seva vida amb una persona com tu, que l'estimava tant. No us ha deixat? Què vol dir? No. No pot ser. Me sap molt de greu, Josep. I sé que ara és molt difícil, però... Sap què podries fer? Allò que més li agradava a Anna Clara fent tu. Si jo no li agradava més fent jo, eren els puzzles. Ja ho sé. I és que més li agradaven hores de la Torre Eiffel. Fes la Torre Eiffel s'ensenya tot sol. Segur que a ella li agradaria que ho intentassis. Li agradaria? Està bé. D'acord.
també. Sí. És bona. Ho veus? A poc a poc. No, no, no. Blanc trencat no és beix. No, jo ja li vaig dir a Emili que no. Les parets de la farmàcia són de color beix i jo les vull blanc o blanc trencat. Estan arreglant la farmàcia, supos que ja ho saps. Bé, necessitaria la targeta sanitària. Bé, quan t'has vist tu una farmàcia que no sigui de color blanc, Tolo? Beix, beix. El color beix és un color espantós. No, no, per una farmàcia i per la vida és espantós. Digue-li a Emili que m'acridis. Vinga. Perdoneu. Emili! Ah, no. A les estanteries? Sí, digueu, sí, que sí, és bon moment. Fa una setmana que espero que m'acrideu, i tant que és bon moment. La setmana que ve de què? Sí, i jo què faig que en són medicaments? Vol, les poses en terra? No, escolta'm, o me duis les estanteries demà o les compro un altre lloc, estem entesos? D'acord, i què necessitau? Una capsa de... Per una altra, de les portes. Dani, com estan les meves portes? Ja. No anirà bé. Sí, dona, sí, dona. En la sort que té, no anirà bé. Què vols dir que em falta una? Una? A Múrcia? Vol dir que putes fa una porta... Pep, Pep, no flastomis. Que putes fa una porta a Múrcia? Hello. Jess, per tu. He dit que t'agrada. Gràcies. Estàs bé, aquesta cara? Des de quan vols sa pare? O millor dit, des de quan has començat els tràmits per adoptar? Com ho saps? Això te preocupa, no? Com ho he sabut? No ho sap gaire gent. Mira, ho sé i punt. Has remenat les meves coses? Va ser un accident, d'acord? Van caure uns papers de la teua bossa. Has remenat les meves coses? No em puc creure. Dones una passa endavant importantíssima i me deixes de banda. Jo crec que això és prou important com... com a mínim comentar-ho, no? Jaume, no té res a veure amb tu. Jo crec que si a sa nostra ho tira endavant, un dia torn desbanc i m'atropo una criatura a casa, tindrà a veure amb jo. Vas massa aviat. Jo. Ets tu que vols formar una família sense dir res? Men, posa'ns les coses clares. Per favor. Jaume... vull adoptar per pura convicció. Ni tu ni ningú s'ha de ficar. Mira, si vols que formem una família... No he pensat en formar una família amb tu. No me malinterpretis. No, no. T'entens perfectament. No, no, no fa falta que t'excusis. Jaume. Mira, pensava que jo era qualcú, que érem parella. Però està bé, està bé. No m'has de donar explicacions, es va. No, no t'he de donar explicacions ni tu ni ningú. No he d'explicar allò que faig, m'entens? Entendràs que no tingui gana. Ni ganes de dinar amb tu. Sí, quan arribaràs que millor demà? Què vol dir la setmana que ve? Parau d'un parell de dies. Sí, ja ho sé, que a Mallorca un parell no sempre són dos. Mira, que arribi quan vulgui. Pare? Què fas? Pep, la Clara és morta. Qui t'ho ha dit? Un company. M'ha donat el condol. No sé quan va... És bé. Deia mon pare. M'ha estat molt greu. I aquestes flors? Li vull fer un bon ram, el millor de l'enterrament. Mon pare, la Clara, va partir fa... L'estimado, saps? Estàvem bé junts. Ens ho passàvem molt, molt bé plegats. Ho sé. És una dona meravellosa. I era. I ara m'ha deixat tot sol, amb aquesta.
Escolta, saps quant és l'enterrament? Li vull dur el millor ram del món. Un pare, Anna Clara, va partir fa dues setmanes. Si jo no hi vaig anar a dir-li adéu. Vols que t'ajudi a fer el dirram? Sí, li agradaven molt les margalites. Sí, li agradaven, sí. Escolta, hauríem d'arribar a la cementeri abans que la comitiva. Vull dir, abans que l'enterrin, entens? Estarà bé, el cementeri estarà bé. Però, mon pare... Sí, sí, ja ho crec. Mira, tu i jo hi anirem abans, tots sols. Abans de que arribi tota la gentada. Tindrem molta gent, no ho farà. M'he de canviar. No, hi podem anar així i si un cas després ja passarem perquè nostre mos posarem ben elegants. Però abans diem de fer ram. Vinga, agafa les margalides, ajuda'm. Així. Així són guapes, eh? Dues gotes cada dia. Vale. I a tu què te diuen, preciós? És una nina. Perdona. Què te diuen, preciosa? Clara. M'agrada molt aquest nom. Sí. Bé. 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 Adéu, Clara. Adéu, dile. Adéu. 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 Neus. Estàs bé? Sí, sí, estic un poc remoguda. Aquesta nina que se nomia com s'ha predit. Normal, no has fet el dol. I has perdut la teva família de cop. I la Clara... Sí, és que l'enyor, ai. L'enyor molt. Ja sé que ella amb prou feines era, però... la seva mirada a vegades era la de sempre. I jo enyor molt la seva mirada. Neus, has de descansar. Plorar tranquil·la, sense amagar-te per racons. Per què no t'agafes uns dies? En Pep ho entendrà. Sí, però en Pep està desbordat en tot això de les obres i... i ara me necessita més que mai. No, en Pep necessita que estiguis bé. I tu has d'estar bé. No has fet el dol així com toca. No, sí, tens raó. Sí, tens raó. I te diria més, per què no surts del poble un dies? Tinc uns amics a Palma. Podria anar una hora baixa. Neus, sortir del poble no vol dir anar a Palma. No ho sé, viatjar. M'agradaria molt viatjar. La meva predina sempre m'explicava de petit els seus viatges. Li agradava molt conèixer llocs nous. I a tu? On t'agradaria anar? Mira, és un doi, però sempre he somiat que aniria a Tailàndia. Mm? Sí, sí, a més ens havia de tornada. Viure l'aventura. Una motxilla, cap destí tancat, saps? Idò, a Tailàndia hi falta gent. Ja. Sí, però en Pep, la farmàcia, les obres, en Josep... Neus, has de mirar per tu. No estàs bé. Va, intenta-ho. No sé. Bé, què volies? Salvastatina. Mira, idò, aquí tens. Molt bé. Sé que m'escoltes, perquè sempre ho has fet. Espero recordar totes les coses que t'ho vull dir. El primer de tot és que m'agradaria poder estar segur que sempre te recordaré. Me rebenta de l'ànima pensar que un dia em pugui oblidar de tu.
però vull creure't ja. Fins i tot així, els trossets de la meva ànima sempre te tindran present. M'has fet molt feliç. La teva presència, el teu somriure, les teves mirades furtives quan deia d'ois, i la teva olor. Aquesta olor teva de roses fresques, de petúnies, no putes. Calma, calma. Respira. Respira. Que molts ja se van morint totes les flors. Ara faré anar a mon pare. Gessamí. Na Clara feia olor de roses fresques i gessamí. Gràcies, Xisca. Què fas aquí? He vengut a dir-te adéu. Bé, fins ara millor. Tens por que me n'oblidi de tu. Si ho fas, rebràs una nespla des de més enllà. Ai, Josep, no és fàcil això que t'està passant. Saps una cosa? Quan vas despertar, me vaig jurar que no tornaria a passar per aquest infern. I ja ho veus. Una altra vegada aquí, en el cementeri. No és just, ho sé. Has de ser fort, però. Com? Si no sé, si m'he afaitat, si m'he de posar el pijama o la corbata, si toca dinar o... El meu xapet s'està apagant, Xisca. En Josep Alcover no s'apagarà mai. Tens massa llum, amor meu. Tu, que me mires amb bons ulls. Tinc la sensació que és com un comiat, un adeu. Sí. He de partir. Sempre estaré de vora tu, però, encara que no me vegis, sempre seré amb tu. M'ho promets? Sí, amor meu, sí. Jo t'enyoraré. Ja te'n vas. És el moment. Sempre em vaig, Xisca. Sempre em vaig. M'he estimat més no dir-t'ho perquè no te sàpi greu. M'he estimat més no fer res
perquè no hi ha res que fer. I ara queda esperar que passin un parell d'anys i que es col no mos torni color marró. Saigo me cor per sa pell quan me posa ball el sol. Encara quan cloquets ulls puc fer veure que no hi som. I fa vent i fa claror i espero que tot vagi bé i que es com va anar ahir per museu? Bé, hi havia una expedició d'un escultor de mana. I? Massa estreta. Què vols dir? Que em vaig anar a seure per fer-me els cordons de les sabates i va resultar que no era un bany, que era una escultura de la seva dona, o jo què sé què era. Adeuseta. Bon dia, Padrí. Bona, la cuina no trot la cuina. Vinga, seu. Mira, vine, seu a taula. Què necessites de la cuina? Berenar? No vull la cuina, me vull dutxar. Vinga, seu. És que me vull anar a posar el pijama. Ja dus el pijama, padrí. Va, seu, a berenar. Sí, tens una gent. Vinga, ara t'ho duré a berenar, eh? Gràcies, filla. Gràcies. No sé si tinc gaire talent. Has dormit bé, padrí? No gaire, nina. Tinc com un cràter dins la panxa. És normal. És normal? Per què? No, per res. A un par menjar, no han de fer tard en el centre. No me'n recordeu. Vaig quedar en la Clara que havien de començar un puzzle de 500 peces que havíem acabat. No. Què vols que faci? Ho ha de saber. Què és que ha de saber? Mon pare, avui na Clara no hi serà en el centre. No pot ser. Varen quedar de començar un puzzle. Padrí, no Clara. La Clara mos ha deixat. Fa dues setmanes el seu cos no va resistir més la malaltia. Què dius ara? No t'entenc.
que Anna Clara... Jo no puc, Bus. Dureta. He d'anar a l'institut. Pep. Anna Clara... és morta. Sí, mon pare. M'ha estat molt de greu. T'he estat... T'he passat? Has estat en un accident? Mon pare. És un hospital. No, mon pare, mon pare, mon pare. No, què fas? Mon pare, mon pare, que el... La mare no està bé. No, mon pare, mon pare. Què has estat? Clara! Mon pare. Clarita viva! Clara! Clara! Sí, Enric. Sí, demà ho tindràs tot llest i podràs passar a firmar per cas notari. Clar que sí. Enhorabona. Poden xerrar? Ets aquí, no es va? No és la resposta que esperava, però gràcies. T'ho diràs. Te vares deixar el vi. Gràcies, has vingut a dur-me's vi. Sí. I a demanar-te disculpes. Ah, sí? Sí. Te vull demanar disculpes per no haver-te contat abans el tema de l'adopció. Encara que sigui una cosa que... Una cosa important com per prendre una decisió conjunta, com per parlar-ne... No m'estic explicant. No és una decisió conjunta. Jo diria que sí, i molt. Jaume, de moment tu i jo mos veiem, i m'agrades. Però la meva vida és la meva vida. No t'havia de demanar opinió d'això. Jo pensava que tu i jo érem... Què? Si això nostre segueix endavant, ja mos organitzarem perquè les criatures de cadascú no siguin un impediment. Tan dolentes que m'importi. Si la meva parella... És que no som parella, me sap greu dir tot així, Jaume. Mos veiem-ho passant beníssim plegats i punt. Només et sexe per tu. No, clar que no. No tenim un projecte plegats. Però el podríem tenir, per això estic així que no ho veus. És que no sé si vull tenir parella. Vull continuar quedant amb tu. Però ara mateix tinc una prioritat i et separa. Pensant diferent, tu, jo. I m'encanta que siguin diferents. Però això que estàs intentant fer és massa important com per no comptar amb jo. La meva decisió és davant de conèixer-nos. Deixa'm fer la meva vida com vulgui i ja veurem... Més endavant pots... La pots fer, perfectament, sí. No he acabat. Ja trobarem allò que volen compartir. No ho trobes? No. Som massa lluny. Potser no tant. Mira, serà millor que te'n vagis. Jaume, tu m'agrada de veres. Que te'n vagis i que no tornis. I endú-te'n el vi, no el vull. Digueu. Ei, gràcies per venir. De res, t'he demanat un teat, no es va? Ai, millor... una canya. Ai, doncs mira, deixes cafè, també. No? Dues canyes. Pa, prets per beure, no? Per tu també, no? Sí, company. Et vols xerrar? Sí, bé, vol dir xerrar amb mon pare. No està bé, Norba. És una tortura. Mira, no se'n recorda de la mort d'Anna Clara. I cada vegada que li recordam, s'enfonsa. I de cada vegada és pitjor. Ja, jo ahir en el centre també li vaig haver de recordar i va ser terrible. Sí, i cada vegada és com si ho sabés de vell nou. És que per molt que sonis així, per ell cada pic és el primer. Hi ha més coses.
ahir el vaig trobar que xerrava el seu reflex de dins el mirall. Bé, és comú. Una altra cosa, ha tingut més al·lucinacions? No sé, tu l'has vist més desorientat que de normal. Sí, sí. De vegades cerca la cuina pel pis de dalt. Pep, la malaltia avança molt aviat. Però què puc fer? És que, per molt dur que te soni, quan ton pare està lúcid, és ton pare de sempre. Jo te recomano que aprofitis aquest moment amb ell. I la mort de la Clara? Això és més complicat. Mira, jo he tractat molt de malalts d'Alzheimer i les reaccions de la família són molt diferents. Hi ha gent que no vol que pateixin, hi ha gent que vol sinceritat per davant de tot. No sé, és una decisió familiar. No, no, jo no ho puc veure patir per res, per res. És que el pobre, en tot quant t'ha passat... Idò, haureu de mentir. Si li podeu donar consol, amagant-li aquesta cosa tan forta que ha passat, idò, mira... Idò, millor per ell. No, millor per tots, en definitiva. Sí, sí, tens raó. Gràcies. De res. Ui, me n'he d'anar, tinc un truell en ses obres. I sa cervesa? No, mira, seu, seu. Que te vull xerrar d'això, precisament. No, de ses obres? No, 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 ja entenc bastament. Tu saps que sa bàscula en son mesurador d'atenció ha aparegut a Madrid? A Madrid? I que puta fa a Madrid? No, això voldria saber jo. Vaig com anar a la casa a València i se van embuear al cover, al covenda, jo què sé. No, seu, perquè jo te vull xerrar de na Neus. Sí, digues. Què passa? Tu què creus que li passa a Neus? No ho sé gens. Pep, ton pare ha perdut la seva dona, però na Neus ha perdut tota la seva família. Sí, jo he estat tan... He duit tant de trull en ses obres i... Sí, jo no... No havia anat a pensar que ella... Clar, ella també necessita el seu espai, el seu temps... I... És que jo he estat sobrepassat i... Ella ha estat tan generosa... Ella ha fet molt per tu. I possiblement en el pitjor moment de la seva vida. Ben hora que tu faci el mateix per ella, no ho creus? Tenc una idea. Com me fas? No, confia. Buf. El demostrador. I no l'agafes? Per què? Perquè me digui que ha arribat a Espanyat o ja l'han entregat a Helsinki? No, m'estim més veure. Ah, no, me diu que ja és aquí que el descarreguen. Me n'he d'anar. No, ves. Ja puc agradar jo. Aina, no, tu no estàs segura? Sí. No, si tu ho saps cert. Jo no ho veig clar, però ho compraré. Sí, no passis pena. Sí. Vinga, adéu. Ei, hey, Toni, perdona. Què? Com ha quedat el mostrador? Beníssim, com si res hagués passat, tu. No, el puc anar a veure? Encara estan clavant en terra, eh? No veuràs res. Ah. Què és això tan important que em deixa res? No ha de supervisar la feina. No, la feina pot esperar, això que t'he de dir, no. Mon pare ha empitjorat. Sí. En sap de la mort de na Clara ha fet una davallada molt grossa, i això no és tot. El tema és que no se'n recorda que ella sigui morta. I cada pic li hem de dir, m'ho va fer l'altre dia. I per ella és reviure el disgust cada vegada. Serrat en Naina, del centre de dia, m'ha donat una opció que per aventura per mon pare pugui anar bé. Una mentida? Eco. Diu que depèn de ses famílies, però que així com està, la sinceritat no té cap valor. I què li hem de dir quan ho torni a demanar? No ho sé. Li hem de donar la mateixa resposta. Tothom li ha de contar la mateixa història. Si no, sabrà que no li deim la veritat. Toni, mon pare està fatal, ja no se'n recorda de res. No, a mi me faltava això avui. Bé, Toni, jo me n'he d'anar a l'altra farmàcia. T'acompanyo un tros. I tu? Què? Passa res? No, no, tot bé. No ha estat un gran dia, que diguem. Bé, ha estat un dia de merda. Què fas per sopar? Sopes. Ah? Sense carn. M'agraden les sopes sense carn. Ja ho sé, que t'agraden. Molt. Vinga, vens a sopar? M'anirà bé. Ens faràs companyia. Segur que estàs bé? Sí, sí, beníssim. Escolta, t'he de demanar un favor.
Si ve que hi dic qualque cosa més, que... Ai, dois. Encara tens contacte amb la Mariluz. Se deixa gens, dir? Sí. Sí, vaig sopar amb ella l'altre dia. S'acaba de separar. Ah, sí? Què dius? Sí, és igual. El seu home era un cap de fava. Sí. Sí, sí, ho firmaré, eh? Ho enviaré, eh? D'acord. D'acord. Adéu. Que el material passa a farmàcia? No, no, no. Joana Maria de Menorca necessita papers. Mm. Ja m'ha venit de nou, que fossis tan amable. No te pots imaginar, truque, eh? Ja. Una veïnada m'ha dit que ja ha arribat el mostrador. Se noti, si volen, en aquest poble. Ja tinc ganes, de fer feines a nova farmàcia. Ara, espero que el mostrador sigui un poc més gran que aquesta, perquè aquí no hi cabem. Neus, no hi faràs feines a nova farmàcia. No obriràs? Obriré i obriré aviat, però tu no hi faràs feina. No t'entenc. Molt vol entendre. T'engec. Aquí tens darrere paga. Però per què? Qüestions empresarials. I què, fer-les mal fet o què? És que no ho entenc. Obri't sobre i mira si tot és correcte. Un bitllet d'avió? A Bangkok. Què està passant? És un bitllet d'anada a tornada oberta. Pots tornar quan vulguis o quedar per allà a fer mojitos. Els mojitos són de Cuba. I del que sigui, que et beguin els bangkokians aquests. Pep, això és el somni de la meva vida, ho saps? Això no és res comparat amb tot quan t'has fet per nosaltres. Després de tot quan t'ha passat, no hi ha res que pugui pagar el meu agraïment. Això no m'ho esperava, ara. Què faig? Jo aniria a fer la bossa. El vol de Madrid parteix avui vespre, hauràs de fer tres escales. Era més econòmic. Faria 10 si fes falta. Una cosa més. Que més coses o què? No, regals no. Però quan tornis, si tornes, saps que aquí en Alcover tens les portes obertes. Ja ho saps. Gràcies, Neus. Gràcies a tu. Pare, no menges. Hosti, no tenc gaire gana. Això sí que és nou. Mon pare ha fet sopes. A tu t'agrada molt. Me torna a passar. És que mon pare no te troba bé. No, això... Tenc com un nou allí a l'estómac, al ventre. Has picat entre hores? No ho sé. He picat, Laura, he menjat alguna... qualsevol cosa, t'he menjat... t'he menjat malament. No t'ho menjo. No ho deu ser. Sé que... tens una pena, no ho sé, no vull dir, no sé què és. No sé per què deu ser. Prova de menjar un poc més i després vas a colgat-te. Ventura, estàs cansat. Ho creus? Sí, fa mal la cara. Dormir t'anirà bé. Si vols, hi pots anar ara i... t'acordem el pla per dinar demà, Pep. Cap problema. I jo vaig a fer... vaig a dormir o menys? Vés a dormir. Així no anem. Però què és, que no els ho trobes bones? No és això, fill. És que... m'agradaria que fos demà per veure la Clara i la seva... neta. La Neus. Exacte, això. Mon pare demà, la Clara no hi serà en el centre de dia. Ah, no? I on serà? De viatge. No pot ser, vinc quedat que demà havien de fer puzzle. Ha estat dit i fet. Ha passat res? No, padrí. Se n'ha anat a complir un somni. I
I no volia que l'acompanyés. És un viatge diferent, mon pare. Un viatge que havia de fer ella tota sola. L'ha planificat amb la Neus. Sa neta. És un viatge familiar. I on no estem net? En fora. Molt en fora. És un lloc molt especial per totes dues. I quan tornarà? És un viatge fora i llarg, no ho sabem. Però tornarà, mon pare. No passis pena. No, sí, no pas pena. Seges en petul, dins. En Neus. Això. Ja seges, si és en Neus, la cuidarà. És que darrerament, Clara, no se troba gaire bé. En Neus la cuidarà. És molt bona persona, en Neus. S'apareixen molt totes dues. Sí, germana. Però na Clara és més guapa. Na Clara és molt guapa. I tens molta sort de poder ser el seu home. I ella també en té molt de tenir de tu. Sí, germana. Ja hi hauria anat. Estar més bé, padrí. Sí. Aquests de sopa són molt bons. És que el meu germanet és molt bon cuiner. Bé, les meves estan més bones, home. És això, per descomptat. Pare! Pep. Digues? On és que ha anat una Clara? De viatge.